saludos desde el Palacio de los Deportes. Dels quarts de final de la Copa del Rei, la seva 56a edició, partit que disputen avui el Montigarà Joventut i el Balbi Girona. Tot a punt per començar, pilota en l'aire, l'ha posat en joc l'àrbitre principal del partit, el basc Juan José Neiro, que ha substituït finalment a Fajardo, que tenia problemes familiars i no ha pogut destrossar-se a Granada. La primera jugada d'atac estàtic correspondrà a l'equip del Montigarà Joventut de Badalona, que forma inicialment amb Rafa Jofresa com a director de joc, acompanyat amb Jordi Villacampa, que rep la passada, Courtney Thompson, que intentava agafar la combinació de Villacampa, Harold Presley i Juan Morales. Quimet Costa dirigint el joc del Balbi, i amb ell Ivanovic, Middleton, Matt White i Juan Rosa. Una sorpresa, podríem dir, la presència del cinc inicial de Matt White, l'home però que ha estat més aplaudit aquí a les presentacions de tots els equips. No obstant això, no obstant, havia estat jugador de l'equip titular de bàsquet d'aquesta ciutat de Granada. Encara el partit amb empat a 0, no ha pogut produir-se encara cap situació d'avantatge que pogués culminar en bàsquet. Morales ho ha intentat en aquesta oportunitat i tampoc ha aconseguit el seu objectiu. La pilota encara és però favorable al conjunt del Montigarà Joventut. Aquesta 56a edició de la Copa del Rei de bàsquet aquí a Granada pot donar la reaparició dels dos homes importants. Ahir va reaparèixer Andrés Giménez ja en el Futbol Club Barcelona, i avui, si més no, en Ferran Martínez, després de 8 mesos de baixa, és equipat a la banqueta. Lolo Sainz no li donarà entrada si no és eminentment necessari, però almenys la tornada a vestir-se de curt per part d'aquest jugador català, que ha estat 8 mesos d'absència dels terrenys de joc després de 3 operacions al peu. Excel·lent el rebot que havia capturat en defensa Matuai, no ha estat però tampoc possible en aquest llançament de Juan Rosa que el marcador s'inaugurés. I aquest empat a 0 continua en el marcador quan estem ja en el segon minut de joc del partit. Jofresa, que tracta de fer jugada cap a la demarcació de Harold Presley, passada per Jordi Villacampa, que ha pogut superar perfectament el marcatge d'Ivanovic, però s'ha després trobat amb el tap espectacular de Darrell Middleton, dorsal número 10 del Balbi, que veiem repetida. Un tap espectacular que ha impossibilitat la culminació de l'acció ofensiva de l'equip de Badalona. Juga per Rafa Jofresa, 25 segons de possessió de pilota per la penya, Villacampa per Presley, aquí vigila Middleton, la passada per Thompson, dificultats en la circulació de pilota del Joventut, que busca llançaments exteriors, dificultat en aquests llançaments, tampoc Villacampa ha pogut aconseguir el bàsquet en aquesta oportunitat, i amb molts nervis, molta incertesa en aquests minuts inicials del maig. Tots els equips són conscients de la importància d'aquest partit, després que el Real Madrid fos eliminat ahir per l'Estudiantes en la primera jornada de quarts de final i que el Barça pogués superar més comoditat de l'Ocua. Finalment, el primer bàsquet del partit, l'autor del qual ha estat Harold Presley, jugant Joaquim Costa per l'equip del Balbi, un equip que busca jugar en equip. Aquesta és la clau per l'equip del Fred Julve, jugar en equip, cosa que no ha passat en les últimes jornades de Lliga pel que fa a l'equip gironí. Hi ha hagut ara una personal en atac per part del conjunt del Balbi Girona, i esmentar que el Balbi en aquests instants inicials del partit ha començat a pensar en individual, al igual que la penya, però de seguida, la segona jugada del partit, s'ha col·locat ja en una zona on era dalt de tot Quim Costa, que ara però està perseguint en Rafael Jofre. És a dir, que han anat variant alternativament una zona i un home, una defensa de la zona que al llarg de tota aquesta temporada se li està d'alguna manera travessant bastant els jugadors de Lolo Sainz. 2-2 per Harold Presley, el 4-0 que assenyala el marcador en aquests instants, 17 minuts i 13 segons per l'acabament de la primera part. Ivanovic buscant la demarcació de Matt Guay, que circula ràpidament la pilota cap a Rosa, aquest la torna per Matt Guay. Finalment decideixen a llançar Matt Guay, no ha estat afortunat i el rebot l'ha pogut capturar sense dificultat l'equip de Badalona. Juga Rafa Jofresa, li demana la pilota Morales, la passada és per Thompson, que ha buscat l'1 contra 1 amb Middleton, no ha pogut aconseguir finalment el bàsquet, encara la pilota és viva, ha lluitat pel control de l'esfèrica Morales, però finalment el control de la pilota el recuperarà l'equip de Girona, el Balbi. S'ha de dir una cosa, Pere, s'ha de convidar els espectadors a que es fixin molt en el joc interior, perquè potser tenim en pista i jugant dins de la zona a dos dels jugadors més decisius pel que fa a aquesta faceta del joc per part del conjunt de Badalona, en Courtney Thompson, però sobretot per part del conjunt del Balbi, Darrell Middleton, que és un dels homes més incisius quan juga a prop del cèrcol contrari. La metralladora d'Ivanovic ara sí que ha funcionat, ha pogut aconseguir el primer bàsquet del seu equip, un Ivanovic que havia estat apagat a les darreres actuacions amb el seu equip, amb el Balbi, a la Lliga ACB, però que sap que això, la Copa del Rei, és un aparador sensacional per un jugador que vol continuar jugant la propera temporada al bàsquet espanyol, i avui segurament que Dusko Ivanovic farà de les seves per tal d'aconseguir, si més no, la credibilitat personal
a la competició espanyola. El marcador 4-2, 16-15 per l'acabament de la primera meitat, dificultats i nervis en aquests minuts inicials del partit, un Joventut mermat físicament que encara, tot i tenir avui a la banqueta Carles Ruiz i Ferran Martínez, té dificultats per poder moure amb facilitat el banc. Una acció d'intensitat defensiva del Balbi que ha propiciat aquests 3 segons en zona que li han assenyalat els àrbitres Neiro i Francisco Monjasar, l'equip de Badalona, i la pilota que la recupera Joaquim Costa pel conjunt del Balbi. I a la darrera jugada de nou el Balbi, que ja ha optat per col·locar-se en zona, és a dir, que el Fred Julve, per tal de no permetre que la penya trobi fàcils posicions d'atac, quan ara hi ha hagut una personal de Juan Morales, en concret és la primera personal del pivot bilbaí del conjunt de la penya, dèiem que el Fred Julve no vol que els jugadors de l'equip de la penya, que coneix molt bé, tinguin facilitat de cap manera, i els hi va alternant una defensa individual amb una defensa de zona. Algú havia dit que aquest partit podria ser el partit de l'avorriment dels quarts de final de la Copa del Rei. Hem de desitjar que això no sigui així. De moment, Ivanovic fa el possible perquè amb aquest empat a 4 encara es mantingui tota la incertesa del resultat final del maig. Juga Jofresa per l'equip de Badalona. La passada cap a Jordi Villacampa, que vigila el mateix Ivanovic, que acaba de cometre la seva primera falta personal, tot i les protestes que tímidament dirigia a l'àrbitre auxiliar del partit, Francisco Monja. Els marcatges individuals són els mateixos quan ataca la penya que quan ataca el Balbi, és a dir, que Quimet Costa és amb Rafael Jofresa, Ivanovic és amb Villacampa, Rosa és amb Presley, Middleton és amb Courtney Thompson i Matt White és amb Juan Morales. Aquests són tants quan ataca un equip o quan ataca l'altre, es mantenen les mateixes defenses i abans que, evidentment, quan ho fan, dona el conjunt del Balbi Girona. Les primeres accions de llançaments per Jordi Villacampa, el capità verd i negre, en aquesta oportunitat des del punt de llançaments lliures, ha pogut transformar els dos llançaments, la penya guanya de 2, ara 6-4, dintre jugat Rosa per Middleton, encara la pilota és pel Balbi amb 22 segons de possessió. Un Jordi Villacampa absolutament recuperat d'un procés gripal que el va tenia la banqueta en l'últim partit de Lliga disputat per l'equip badaloní diumenge passat al pavelló olímpic de Badalona davant d'equip madrileny del Collado Vidal. L'equip del Joventut que recupera aquesta pilota mitjançant l'acció de Rafael Jofresa. Villacampa intentant superar la presència d'Ivanovic, ha jugat per Morales, aquest cap a la demarcació de Rafa Jofresa, el llançament triple de Haro, la pilota al cèrcol, el rebot per Courtney Thompson, que ha superat la presència de Matt White. No ha saltat suficient Matt White, tot i la seva superior alçada ha pogut ser superat en aquesta lluita pel rebot per Courtney Thompson. Els 2,8 centímetres de Matt White han estat superats pels 2,2 de Courtney Thompson. La pilota la continua jugant la penya, que guanya de 2, 6-4. Presley circulant l'esfèrica cap a la demarcació de Jofresa, Thompson que torna cap a Presley, Villacampa passant dintre cap a Morales, obrint fora Morales cap a Jofresa, buscant un llançament exterior de penya, és un altre triple el que prova i ara sí aconsegueix encistellar Rafa Jofresa. És el primer triple al partit, aquest que veiem repetit, llançament des de més enllà de 6-25, Rafa Jofresa dintre, la penya que aconsegueix el màxim avantatge fins ara al marcador, 9-4 per l'equip de Lolo Sainz. I aquesta és la manera per desmoralitzar un equip que és defensant en zona, és a dir, que els llançaments exteriors siguin correctes i a més que siguin en llançaments triples. L'acció d'atac de Middleton ha forçat la segona personal de Juan Morales, aquesta és la repetició després de l'assistència de Quim Costa, i dèiem que aquests llançaments exteriors són la clau per trencar una defensa de zona, una zona que en les seves diverses modalitats molts equips li van aplicant al conjunt de Badalona i que al llarg de la temporada li ha donat molts problemes. La darrera vegada que li va crear moltíssims problemes va ser el darrer enfrontament de la penya davant del Caixa Saragossa, on aquella zona matchup que va parlar Manel Comas va ofegar completament els jugadors badalonins. Els dos llançaments de Middleton han pogut escurçar la diferència per l'equip del Balbi. Quina pilota que ha robat tot seguit l'equip de Girona, que no ha pogut però culminar amb la cistella, tot i que el control de l'esfèrica encara és per l'equip del Fred Julve. La intensitat del partit avui dels jugadors gironins sembla ben diferent a la de determinats partits de la Lliga ACB en aquesta darrera jornada. La veritat és que el Balbi avui no té res a perdre, tot i que teòricament el favorit d'aquest maig és l'equip de Badalona. Llançament de 2 de Gusto Ivanovic al cèrcol, ha posat la mà Matt White, però segons Neiro, el que ha fet White és cometre una nova falta personal, la tercera de l'equip gironí, la primera de Matt White.
Neiro, que com dèiem ha substituït Fajardo, que en uns problemes familiars i per això no s'ha pogut desplaçar aquí a Granada. I al llarg de la transmissió anirem desvetllant pel que fa als àrbitres la problemàtica que a hores d'ara està envoltant el col·lectiu arbitral després d'aquest llançament errat de Harold Presley, en el qual els àrbitres han pogut deixar sentir la seva veu dins de tot el conjunt global del bàsquet, que és vivint la seva festa anyal, que és la competició de la Copa del Rei per agrupació en una ciutat dels 8 millors equips de la competició. Ha superat el raquet 1 contra 1 magníficament d'Arrell Millerton la presència del jugador nord-americà de la penya Corny Thompson, i el marcador 9 a 8, encara un punt d'avantatge però per l'equip de Badalona. La passada dintre de Villacampa cap a Corny, perfecte el moviment de Thompson, perfecte el cop de palmell de Harold, i la penya que guanya de 3. El 17 punt de Harold Presley, màxim anotador del maig, 3 a 4 per l'exjugador del Kings of Sacramento. Jugant Quimet Costa, l'ànima sens dubte, el líder indiscutible de l'equip de Girona. La pilota que arriba a la demarcació de Dusko Ivanović, que té dificultats per superar el marcatge de Villacampa, ha pogut però encara buscar posició. S'ha aixecat i magníficament ha aconseguit també el seu 6è punt. Certament Ivanović és absolutament mortífer quan és a prop del cèrcol, com ja ho va demostrar defensant les samarretes de la Jugoplàstica i del Pop 84. I en el Balbi Girona doncs, no ha portat sempre els punts que s'havia demanat ell. De fet, també és cert que la temporada passada va tenir uns problemes amb una lesió a l'esquena. I intenten aquesta competició de la Copa del Rei davant de tota l'expectació de l'estat espanyol pendent d'aquesta competició fer una actuació reeixida que el pugui tornar a acostar al moment de forma que mostrava quan era el capità de l'equip d'Split. La primera personal de Presley i la tercera de l'equip de Badalona assenyalada en aquesta oportunitat a Harold en atac, que ha propiciat aquesta recuperació de pilota per l'equip del Balbi, que té l'oportunitat de capgirar el marcador si aconsegueix transformar aquesta jugada d'atac estàtic. Middleton a la mitja volta dintre. És la primera avantatge del partit per l'equip de Girona, que guanya 11-12. Un equip que està donant la sorpresa en aquests minuts inicials del partit al pavelló municipal d'esports de Granada. Ple per presenciar aquest maig. Primer de la segona jornada del quart final de la Copa del Rei. El bàsquet de Villacampa que gira de nou el marcador. I ara és la penya qui guanya d'un punt, 13-12, 11-50 per l'acabament de la primera meitat. Encara hi ha molt de partit aquí a Granada. Quina pilota que li ha robat ara Rafa Jofresa a Middleton. Villacampa combinat amb Rafael Jofresa. I li han assenyalat una nova falta personal d'atac a la penya. I una falta personal que ha forçat magníficament Joaquim Costa. La personal en atac de Jordi Villacampa, el capità de l'equip de Badalona. 13-12 del marcador pel Joventut. I la pilota de bell nou en possessió de l'equip gironí. Ha demostrat ara Quimet Costa perquè és un dels millors defensors de la competició de l'ACB. Un dels millors defensors del bàsquet espanyol. En aquesta jugada, el contraatac de Jordi Villacampa, quan ara ha caigut un 9 punt per Middleton, ja ha arribat als 8 punts dels 14 que té el seu equip, que s'ha tornat a posar endavant al marcador. La personal d'Ivanović davant la penetració amb coratge de Jordi Villacampa, acció que veiem repetida, la pilota que no ha entrat, però sí que ha caigut la segona falta personal de Dusko Ivanović. Tampoc és que tingui massa banqueta l'equip de Girona. I aquesta serà una de les claus també determinants avui en el desenvolupament d'aquest maig de quarts de final de la Copa del Rei, la 56a edició que vivim en directe des del pavelló municipal d'Esports de Granada. El contracop magníficament conduït per Quim Costa, la passada cap a Rosa, el llançament de Rosa, esplèndid, el primer bàsquet de Rosa, el màxim avantatge per l'equip de Girona que guanya de 3, 13-16 a 10-54 per l'acabament de la primera part. El Fred Julve que s'aixeca des de la banqueta del Balbi per continuar donant instruccions i recordar-les als seus jugadors. Interessant l'evolució que ha sofert Juan Rosa, aquest jove gadità de Jerez de la Frontera, en les dues darreres temporades, quan va evolucionar de ser un pivot clar a jugar com a l'epivot. Els seus llançaments exteriors i la seva força física, la seva alçada, li permeten doncs, posar tants problemes com juga dins, com quan juga fora, defensat per homes que habitualment són més baixets que ell. Juga Costa, el líder d'aquest equip, un jugador que acaba contracte aquesta temporada i pel que molts equips, sens dubte, treballaran per tal d'incorporar-lo als seus planters. El bàsquet del Balbi torna a donar una màxima avantatge al conjunt del Fred Julve, que guanya ara de 4, 15-19, dificultats per l'equip de Badalona. Morales que se la juga, la pilota que no entra, el rebot per Middleton, la passada per Costa que ha posat la directa.
ha vist perfectament Ivanovic, que no ha pogut llançar de 3, ha preferit jugar dintre per Rosa. El marcatge de Morales dificulta l'acció de Rosa, que ha d'obrir cap a Joaquim Costa, que encara té 18 segons per fer jugada estàtica. Però aquí es veien els problemes que crea Rosa, que tant si és lluny del cercle pot llançar perfectament de 2 o de 3, com ha fet, o quan es posa el pal baix, doncs posant problemes al seu defensor, que en aquest cas és Harold Presley. Ha sorprès el Fred Julve amb la presència del 5 inicial de Matt Wiley, està donant resultat de moment. Middleton no ha pogut aconseguir ara un bàsquet que hagués estat psicològicament importantíssim per l'equip de Girona, la rèplica del Joventut, que no perdona. Presley, però, que no ha estat encertat, el rebot que l'ha recuperat la penya, Julve, que demana tranquil·litat en aquesta nova acció ofensiva de l'equip gironí. I les estadístiques de Middleton després d'aquest rebot, que comença a acostar-se a l'esquerra i ofereix a cada partit de la competició de la Lliga de la CB. Middleton, sens dubte, és un dels millors estrangers de la competició, un home que és el cap d'amunt a totes les estadístiques i que avui ja porta 8 punts, ha capturat ja 3 rebots i porta un percentatge de 35 en llançaments de 2. La personal claríssima de Juan Rosa l'assenyala l'àrbitre auxiliar Francisco Monjas. I Lolo Sainz, que ha preferit demanar el primer temps mort del partit en veure que realment les dificultats pel seu equip són més grans que les que probablement ell mateix i els seus jugadors imaginaven abans de disputar-se aquest partit. Una ciutat, la de Granada, que intenta consolidar-se a l'elit de l'esport mitjançant l'organització de diferents esdeveniments com ara mateix aquesta fase final de la Copa del Rei. Un pavelló, aquest pavelló municipal d'esports de Granada, que va ser inaugurat el mes de maig de l'any passat i que acollirà també el proper mes de juny el preolímpic de bàsquet, un dels factors del preolímpic que condueix als Jocs Olímpics de Barcelona 92. Sense oblidar que també aquí mateix al novembre es disputarà el campionat del món de karate i que en aquesta mateixa ciutat, ja no en aquest pavelló, sinó a Sierra Nevada, es disputarà l'any 1995 el campionat d'esquí alpí. Uns esdeveniments que poden configurar una rehabilitació absoluta de la ciutat de Granada pel que fa a l'ambient esportiu que viu Andalusia i concretament aquesta magnífica ciutat andalusa. Mentre Harold Presley intenta el seu primer llançament de tir lliure de tot el partit i el converteix, cal dir que abans del partit el Fred Julve i els seus jugadors deien que l'única opció que tenia de superar a la penya en aquest quart de final i plantar-se a les semifinals on s'haurien d'enfrontar amb Estudiantes és que els surti tot perfecte i que la penya simplement estigui en un moment correcte de joc. Si aquestes dues circumstàncies es poden conjugar, seria l'única opció que tindria el Balbi de vèncer la penya. Quina jugada ha fet Quinet Costa! Quina jugada de mestre ha fet Quinet Costa, tot i que ha estat Matt White qui ha culminat definitivament aquesta jugada, que ha estat una injustícia que no hagués culminat en bàsquet aquesta espectacular acció de Joaquim Costa. Villacampa lliure de marcatge, ha pogut trobar la posició i llançar còmodament a Cistella, deixant el marcador 19-21, encara 2 punts d'avantatge per l'equip de Girona. Tota l'emoció del bàsquet també en aquest primer partit de la segona jornada dels quarts de final de la Copa del Rei, 56a edició. Una penya que no guanya la Copa des de 1976 i que buscava i busca aquest títol aquí a Granada. El cap de Morales davant de penetració d'Ivanovic, oportuníssim, el contracop de la penya i Costa que li roba la pilota a Jofresa. Quins mal de caps que està aportant Costa a l'equip de Lolo Sainz. Costa cap a Ivanovic, el llançament d'Ivanovic dintre, el públic que aplaudeix les accions oportunes i pràctiques i efectives de l'equip de Girona, que disposarà ben aviat la primera substitució del partit. Hi ha hagut personal de Matt White, valdrà el bàsquet de Villacampa, marcador 19-23, tindrà, perdó, 21-23, tindrà un llançament adicional Villacampa després d'aquesta personal, i cal dir que l'anterior jugada del bàsquet de Dusko Ivanovic s'ha vist el perquè Quim Costa encapçala, doncs, o és al capdamunt, molt ben col·locat en dues de les classificacions estadístiques de la Lliga, amb robar pilotes, així ho ha fet a Jofresa, i amb fer assistències, la que li ha donat a Dusko Ivanovic. És el tercer millor passador de la competició de l'ACB, amb Quimet Costa, que ara ha marxat però a la banqueta. Jugada de 3 punts de la Villacampa, que ha pogut aconseguir el bàsquet de 2 i amb el llançament addicional després de la segona falta de Matt White, empatar el partit, deixar el partit un punt avall, tot i que havia hagut alguna mala interpretació en tot cas del marcador electrònic del pavelló. El marcador definitivament 22-23, encara un punt d'avantatge per tant per l'equip de Girona. Tomàs Jofresa, que ha entrat substituint el seu germà Rafael, i el mateix Tomi, que ha provocat la primera personal del relleu de Joaquim Costa. És a dir,
de Jordi Puig. La primera falta personal de Puig, el llançament de banda per l'equip de Badalona. I oportuníssim ara Presley, que aconsegueix el seu de 7 punts, és el màxim anotador del partit, 4 de 6 per Harold. Quan marca jugada Jordi Puig per l'equip de Girona, la passada cap a Ivanovic, 24-23, guanya ara d'un punt la penya. Rosa cap a White, Thompson que no ha pogut desfer l'atac gironí, i White que ha sumat 2 punts més per l'equip del Balbi. I que està fent un partidàs, a més, Matt White, el jugador nacionalitzat del conjunt gironí, que en atac no és un home que es prodigui massa, però en defensa, després d'aquest tap, li acaba de col·locar Presley, i que provoca aquest pas del conjunt del Balbi Girona, que ven per 24-27, dèiem que en defensa és on Matt White se sent més a gust. I en el partit d'avui ha anat passant de defensar a Thompson, el qual defensa ara, i a Juana Morales, és a dir, que tant la defensa que ha fet sobre els dos està produint efectes beneficiosos al seu equip. El triple que intentava Thompson, la pilota al cèrcol, no ha pogut transformar el llançament des de més enllà de 6-25, Corny. I després hi ha hagut una personal, la tercera de Juanan Morales, el pivot verd i negre, que ha de preocupar sèriament a la banqueta verd i negre. Villacampa ha forçat un out que servirà al conjunt de la penya. Morales que se'n va cap a la banqueta, com comentàvem, aquesta tercera persona de Morales arriba lògicament en mal moment per l'equip de Badalona, i això precipita el retorn de Carles Ruf a l'equip verd i negre. Tot i que sense manies, Tomàs Jofresa, amb la seva facilitat habitual, acaba d'aconseguir un nou triple per l'equip de Badalona, que deixa el marcador empatat a 27 punts. Ha tornat ràpidament Costa, simplement ha estat un petit descans el que li ha donat el seu entrenador, Alfred Jude, després de l'esforç i de la intensitat amb què havia actuat Joaquim Costa dels minuts inicials de partit. Costa ha tornat ràpidament al parquet, però no ha estat substituint Jordi Puig en aquesta oportunitat, sinó Ivanovic. Ara el Baldi juga en dos passes, la mitja volta de Middleton, les mobilitats tècniques i tàctiques de l'equip de Girona que donen el seu fruit. El Baldi guanya de 2-27-29. Hem entrat en els 5 últims minuts de la primera meitat. Està defensant Quim Costa Jordi Villacampa, mentre els dos segons bases dels dos equips, Tomàs Jofresa i Jordi Puig, es defensen entre ells. I la pilota que l'estela a les mans Middleton, que ha agafat un nou rebot pel seu compte particular, ja en porta 4 de rebots. Val a dir que és un dels americans amb més futur de la competició espanyola, perquè només té 25 anys, és a dir, que no és un veterà que ve a finalitzar la seva carrera esportiva a Europa, sinó que pot donar el bon millor de si mateix a la competició espanyola. Increïble la professionalitat de Quimet Costa. Com dèiem, som conscients els jugadors gironins de la importància d'aquest partit. És Jordi Puig qui és substituït ara per Dusko Ivanovic. És evident que Alfred Jules el que fa amb aquests canvis és atorgar uns descansos necessaris a jugadors veterans i experimentats com Costa o el mateix Ivanovic. I ara és un altre cop el 5 inicial, el 5 titular que havia disposat Alfred Jude pel partit d'avui, el que és en pista, tot i que hi haurà una tercera substitució al conjunt gironí. Entrarà ben aviat Alfons Ribas, un aler de 22 anys, que aportarà també la seva joventut a l'equip de Girona. La jugada com és super Villacampa, no ha pogut encistellar el primer llançament, no hi ha hagut opció. Per tant, a un segon, marcador 27-29, 4 minuts, 10 segons per l'acabament de la primera part, juga Joaquim Costa amb el Balbi. La veritat és que s'havia dit abans d'aquest partit que podria ser algun partit d'algunes petites revenges personals, el cas d'Alfred Julve, que havia entrenat a la penya, o el cas de Rosa, però el partit el que interessa és guanyar-lo. Quina velocitat acaba de col·locar en Tomàs Jofresa a la seva acció, el bàsquet superespectacular de Jofresa, quan entrarà per primer cop a pista, mentre veiem la repetició, Alfons Ribas, substituït Juan Rosa. És el primer cop, quan resten 3:51 perquè s'acabi la primera meitat, que Alfons Ribas, un home que té alguns minuts en el conjunt del Balbi Girona, surt a pista. Ha hagut també una substitució mentrestant a l'equip de Badalona. Ha sortit al parquet Jordi Pardo, substituint Harold Presley.
Hi ha més mobilitat avui a la banqueta del Joventut que en els darrers partits de l'equip verd i negre, potser en aquella oportunitat, en aquelles accions, en aquelles ocasions, per la necessitat, donat l'estat físic de determinats jugadors que no podien actuar per estar lesionats. No és el cas avui de Marc com Carles Ruz, que poden tenir els seus minuts. I ara Ruz és, per exemple, en el 5 de l'equip de Badalona. Juga Ivanovic pel Balbi. Ha pogut passar cap a Midlenton, ha pogut tallar, però en defensa el Joventut, Tomàs i Ofresa. Una altra acció espectacular de Toni. Jugades de NBA, les que protagonitza sovint Tomàs i Ofresa. Aquesta acció que veiem repetida. La pilota que la deixa amb netedat i claretat a la cistella del Balbi. El partit empatat a 31, a punt d'entrar en els 3 últims minuts dels primers de la primera part. Juga Joaquim Costa, ha forçat la personal de Tomi, i això és el que assenyalen els àrbitres. La novena de l'equip de Badalona, la primera de Tomàs i Ofresa. Acció que veiem repetida, com ha forçat Joaquim Costa en aquesta penetració personal, la primera falta personal del bàsquet verd i negre, Tomàs i Ofresa. Aquesta és una de les qualitats del joc de Jofresa, Tomàs Jofresa, que de la seva peculiaritat en la manera de jugar i de concebre el bàsquet pot ser el revulsiu d'un partit, com ha succeït moltes vegades. Quan ha errat aquest triple Costa i Pinleton ha intentat esmenjar, podria haver-se fet mal perquè s'ha quedat curt de volada. Dèiem que en Tomàs Jofresa pot ser tant el revulsiu del seu equip per la seva manera de jugar com també pot sortir passat de voltes en alguns casos i sortir-li les coses malament com li va succeir en un partit de competició europea davant el Partizan quan desgraciadament les tres darreres jugades que no van permetre que la penya guanyés aquell partit doncs les van protagonitzar ells. Dues darreres de llançament lliure i un darrer tant en l'última jugada que li van col·locar els jugadors jugoslaus. Desfal igualada de Miral Milleton amb aquest llançament lliure. És el 32è punt del Balbi, que guanya d'un a 2.48 per l'acabament dels primers 5 minuts. El segon llançament lliure per Midleton. La pilota dintre. I ha de treure amb dificultats la penya. Hi ha pressing a la pista dels jugadors del Balbi. Oportuníssim perquè Ivanovic ha pogut recuperar aquesta pilota que passa cap a Midleton. Encara el rebot per Midleton, que espectacularment acaba d'aconseguir un bàsquet marca de la casa. Veiem l'acció repetida perquè val la pena. Una jugada marca de la casa, Darryl Midleton, aquest pivot de 25 anys, 2 metres, 2 centímetres alçada, que actua en aquesta primera temporada a Espanya al conjunt del Balbi. Pardo que fa un llançament. Després que els àrbitres s'hagin assenyalat la falta personal d'Alfons Ribas, quan Matt White se'n va cap a la banqueta, i entra en el seu lloc Xavi Ruiz, que no havia jugat fins ara, un pivot de 22 anys, 2 metres 8 centímetres alçada, format a la plantilla o a l'equip del Futbol Club Barcelona. La jugada només per Villacampa, ara sí que pot transformar el primer llançament lliure, i encara una opció més pel capità verd i negre. I Milleton ja, que porta 14 punts, amb una sèrie sensacional de 5 de 8, de llançaments de 2, 4 de 4 de tirs lliures, i porta ja agafat, atenció, 7 rebots. Certament és l'estrella d'aquest conjunt del Balbi Girona, és una de les estrelles de la competició, 25 anys, nascut a Nova York, a la Gran Poma, un home que ha jugat a Itàlia i a Turquia, i a les seves dues actuacions en aquests països ha estat un dels destacats de les seves competicions. Thompson juga per l'equip de Badalona, la passada cap a Carles Ruz. Jordi Villacampa trepitjant la línia de 6-25, la penetració personal del capità verd i negre. No valdrà el bàsquet perquè avança xiulat Francisco Monjas, l'àrbitre auxiliar. No val el bàsquet de Villacampa, tot i les protestes dels jugadors verd i negres. Veiem l'acció repetida, la personal de Ribas, dues personals consecutives de l'Ale Gironí, dorsal número 4 del Balbi. Una altra jugada d'un més 1 per Jordi Villacampa. 10 punts aconseguits fins ara Villacampa. Aquest és l'11 i encara un llançament més des de la posició de llançaments lliure. Porta 11 punts, Jordi Villacampa és el màxim encestellador del seu equip per davant de Harold Presley, que en té 10, mentre que en el conjunt del Balbi de Girona, amb 14, com dèiem abans, Midleton, i amb 12 punts, Dusko Ivanović. Villacampa dintre, marcador 34-35, entrem en els dos últims minuts de la primera part del partit. Quarts de final de la Copa del Rei, 56a edició, Pavelló Municipal d'Esports de Granada. Juguen el Montigalà Joventut i el Balbi, buscant una plaça a la semifinal que tindrà lloc demà dissabte
Un partit que teòricament tenia un clar favorit, era l'equip de Badalona, però que està trobant moltes i moltes dificultats davant el conjunt del Balbi. Encara la pilota és pel conjunt del Fred Julve, són 11 segons de possessió de pilota pel Gironins. El servei de banda que el farà efectiu Alfons Ribas un cop s'assequi el parquet del pavelló municipal d'Esports de Granada. Davant de Ribas Jordi Pardo, la passada de Ribas cap a Joaquim Costa, esgotant el temps de possessió de pilota al Balbi. 5 segons, el llançament ràpid d'Ivanovic, el rebot per Pardo, sembla que s'ha fet mala atenció Jordi Villacampa, que ha quedat estès a terra, no se n'adonen els seus companys, i ara Tomàs Llofresa, que ha d'enviar la pilota fora per tal de saber què és el que ha passat en aquesta acció en què Jordi Villacampa ha anat per terra i sembla que s'ha pogut fer mal al capità verd-i-negre. Esperem que això no sigui així, perquè un jugador com Villacampa és absolutament imprescindible en els compromisos que li esperen al Joventut als quarts de final de la Lligueta Europea la setmana que ve, a segon partit que hauran de disputar la Cibona, quan veiem l'acció repetida, el llançament d'Ivanovic, la topada amb Villacampa, que afortunadament podrà continuar jugant aquest partit. Sí, és una de les accions que fan realment mal, però que ràpidament pot recuperar el jugador després d'intentar sortir a buscar el jugador que ja estava, que ha trobat amb el bloqueig, i ara molt esportivament se suposa que el conjunt del Balbi Girona tornarà a la pilota, ho haurà de tornar a fer perquè ja ho havia fet ara Alfons Ribas, ho fa, li torna la pilota a Jofresa i els 30 segons per jugar pel conjunt de Badalona. Passes a Jordi Pardo, s'ha complicat la vida ara Pardo, li han assenyalat unes passes inoportunes a 1-14 per l'acabament de la primera part i amb un punt d'avantatge pel Balbi, la possessió de pilota és pel conjunt de Girona. Dificultats per Tomàs Llofresa en la defensa sobre Joaquim Costa, la passada per Gary Middleton, que ha superat el marcatge de Thompson, la mà de Xavi Ruiz, no ha pogut ser possible que la pilota arribés a Joaquim Costa i l'esfèrica la recupera l'equip de Badalona. Juga Pardo cap a Tomàs Llofresa. Últim minut de la primera part del partit. I veiem el Fred Julve, que deu estar força content del joc que estan desenvolupant els seus homes. Personal en atac en aquests instants que assenyala Neiro sobre la posició de Carles Ruf, que desplaça aquí amb la mà a Xavi Ruiz. És la personal, la primera personal d'en Carles Ruf, aquest home que torna avui també a vestir de curt i a ser sobre el parquet després de infinitat de problemes físics. I atenció, perquè en Quimet Costa i Solet està posant moltíssims problemes al conjunt de Badalona. L'ànima de l'equip, Joaquim Costa, un altre cop la pilota passa per les seves mans. A l'última acció probablement del partit, no buscaran lògicament un bàsquet ràpid els jugadors del Balbi, sinó esgotar el temps de possessió de pilota. És probablement l'última jugada d'aquesta primera part, el Balbi que guanya sorprenentment de 3 punts, 34-37, 10 segons per la fi de la primera meitat, juga Joaquim Costa. Ha pogut llançar de 3, ha preferit continuar la jugada per Ribas i a 3 segons i 8 dècimes per l'acabament de la primera meitat, una nova falta personal de l'equip de Badalona. La primera de Jordi Pardo propiciarà els llançaments lliures pels jugadors del Balbi. Tot que ha hagut un segon temps mort demanat ràpidament per Dono Sainz, perquè és de suposar que després dels llançaments lliures, aquests 3 segons i 8 dècimes que manquen per l'acabament de la primera meitat, el podrà aprofitar Lolo Sainz i el seu equip per tal de buscar en una jugada rapidíssima un darrer bàsquet que arregli si més no les coses després, com dèiem, que el Balbi ara per ara guanyi de 3, pugui incrementar aquesta diferència si transforma els seus llançaments lliures. I lògicament aquesta és de moment la gran sorpresa de la Copa del Rei. I estan mantenint l'axioma que indicaven al principi, que indicava Fred Julve, jugar a la perfecció ells i esperar que el conjunt de Badalona només presentés un nivell correcte, acceptable de joc. Així ho estan fent, i qui li hauria d'haver dit al Fred Julve que està a pocs instants al final, quan està a punt d'acabar el temps, anirien guanyant i s'anirien al descans, vencent per 34-37 perquè no ha entrat aquest llançament, que rei llançament de Jordi Pardo. L'animatge Paco Monjas, un dels àrbitres del partit, juntament amb Neiro, que a la primera part ha tingut una actuació com és esperant un àrbitre, ha passat absolutament desapercebut. I és a punt de començar aquesta segona meitat d'aquest primer partit de la segona jornada, quarta final de la Copa del Rei.
34 Joventut, 37 Balbi Girona, que tindrà l'opció del primer atac mitjançant el seu servei a pista en Quimet Costa. Llançament d'Ivanovic, el primer bàsquet de la segona meitat, un avantatge de 5 punts ara per l'equip gironí, 34-39. Villacampa intentant la passada cap a Thompson, té moltes dificultats avui el jugador nord-americà de la penya, que finalment ha buscat la combinació amb Morales, ha interceptat la defensa del Balbi i Joaquim Costa pot fer ràpidament el servei de banda cap al seu company Matt White, que li torna la pilota. Davant de Costa, Tomàs Jofresa, el nervi de Tommy pot ser més efectiu, i això és el que considera l'Olo Sainz per afrontar aquesta segona meitat, que no pas la serenitat probablement del seu germà Rafael. Un Costa que busca avui una victòria important pel seu equip, conscient del que es viu aquí a Granada. 7 segons li resta al conjunt gironí per intentar llançament a cistella. De moment, en aquesta segona meitat només ha notat el conjunt del Balbi Girona, que té 5 punts d'avantatge, 34-39. I la raó de la victòria a la primera meitat, pel que fa al parcial del conjunt del Balbi Girona, la seva millor estadística en llançament. El seu llançament de 2 ha estat de 47-53% per 47% del conjunt de Badalona, i també que han agafat 20 rebots per 11 només del conjunt del Joventut. Tomàs Jofresa fa jugada per l'equip de Badalona, a punt de robar-li la pilota a Middleton, a Morales, el ganxo de Morales, la pilota que no entra, Middleton que es fa amb el rebot, la passada cap a Costa, que observa la posició dels seus companys, prefereix aturar el joc, per tal que s'incorporin Middleton i Matt White. Ha superat perfectament Middleton Thompson i ha aconseguit finalment un nou bàsquet, ha estat el màxim anotador de la primera meitat amb 14 punts, aquest és el seu primer bàsquet. A la segona meitat, 16 punts, una sèrie de 6 de 9 pel jugador nord-americà del Balbi, marcador 34-41, 18-20 per l'acabament del maig, i és, atenció, la màxima diferència del partit. S'ha quedat aturat el Joventut en la marca que havia aconseguit al final dels primers 20 minuts. En qualsevol cas, només portem gairebé 2 minuts d'aquesta segona meitat, però certament estan protagonitzant fins al moment, si més no, una de les sorpreses d'aquesta competició, el conjunt del Balbi Girona, que està plantant cara i de debò a un dels conjunts que havia de ser favorit a qualsevol de les competicions que disputa, com és el cas de l'equip verd i negre. No entra el llançament de Presley, una jugada però de la que ha pogut treure profit finalment el Joventut, que ha aconseguit anotar 2 punts més al marcador 36-41. Qui havia de dir, o qui havia dit, que aquest era el partit de l'avorriment de la Copa? Juga Matt White cap a Joaquim Costa, encara 15 segons de possessió de pilota pel Balbi, amb la pilota Costa, la penetració personal de Quimet, que ha pogut posar la mà esquerra per tal d'aconseguir un bàsquet que no ha entrat. Ha recuperat la pilota la penya, el contracop magnífic de Presley, i el bàsquet de Harold, el 12 punt de Presley. Una acció espectacular, tot i tenir avui un percentatge ben discret Harold Presley, 50% d'efectivitat únicament en els llançaments a 2, 5 bàsquets de 10 intents. 12 punts per Presley, els mateixos que Villacampa, són els màxims anotadors de la penya, i atenció perquè pot estar... Val el bàsquet i Oneiro, personal sobre Dusko Ivanovic, però posterior de Juana Morales. Així que doncs que els 2 punts són favorables al conjunt del Balbi Girona, i com la personal ha estat posterior a la jugada de banda pel conjunt gironí. No hi ha hagut llançament addicional, per tant, però atenció perquè la quarta falta personal de Morales complica molt i molt les coses a l'equip de l'Olo Sainz. Ara no s'ha pogut emplear amb la mateixa intensitat Morales, i aquest és l'exemple del que pot fer ara l'home qui ell vigila, si realment no pot emplear-se com fins ara. La rèplica del Joventut, magnífica. La personal ara és de Matt White, la tercera del jugador nord-americà nacionalitzat espanyol. La quarta també de Matt White, això que hem vist que veiem repetida. Finalment, la personal li han assenyalat a Joaquim Costa. I el llançament addicional és per Jordi Villacampa. 41-45 en el marcador. La penya que ha reduït considerablement diferències. Un partit obert absolutament. La passada magnífica, l'assistència esplèndida de Costa cap a Matt White. El bàsquet
del Balbi, que encara recupera la pilota en defensa, trepitjat però la línia de fons, finalment Mark White. Protesta Guay la decisió arbitral, teatral i espectacularment, però ha estat, sembla, ben clara, i és correcta en aquest cas la decisió arbitral. Rafael Jofre substitueix el seu germà Tomàs, el marcador 41-47, 16-26 per l'acabament del maig, el servei de banda per la penya, i encara molt i molt de partit aquí a Granada. La veritat és que en aquesta jugada anterior Matt White ha badat perquè no havia d'haver botat la pilota, esperava la presència de Costa, però que havia quedat desequilibrat per darrere de la cistella, i per tant, doncs, aquí que la penya hagi pogut tornar a recuperar aquesta pilota que a hores d'ara acaba de regalar Harold Presley. Juga Joaquim Costa pel Balbi, davant d'ell Rafael Jofresa. Busca un canvi estratègic a Los Angeles amb la substitució del director de joc de l'equip de Badalona. Guanya de 6 el Balbi. Rosa cap a Costa. La passada per Ivanovic. Davant d'ell Jordi Villacampa, encara amb l'esfèrica. Ivanovic ha vist perfectament Rosa, que ha hagut d'internar-se a la zona. S'ha topat amb Presley. Finalment la pilota ha sortit fora per línia de fons. És favorable al Balbi, però són únicament 11 els segons que té el conjunt de Girona de possessió de pilota. La jugada ràpida que acaba les mans de Rafa Jofresa, oportuníssim, el contracop de la penya. Jofresa, que observa la posició dels seus companys, espera que puixi Villacampa, la pilota que es queda curta, el rebot per Thompson. Thompson, que lluita com una fera per aquesta pilota que finalment no entra, tot i que ha forçat una falta personal que ha assenyalat Neiro. És la falta personal. Acció que veiem repetida, la segona efectivament de Darrell Middleton, el màxim anotador del seu equip i del partit fins ara. 7 bàsquets a 10 intents, els llançaments lliures per Thompson, que rep el suport moral de Morales després d'errar el primer llançament lliure. Encara una oportunitat més per Courtney Thompson, l'exjugador del Varese. Segona temporada al bàsquet espanyol, una primera temporada esplèndida, una segona també efectivíssima. Ha pogut encistellar el segon llançament lliure Thompson, que ha aconseguit fins ara un total de 3 punts únicament. I el marcador 42-47, guanya de 5 al Balbi. I Middleton, que ha forçat una nova falta personal dels homes, els de la penya. En aquesta oportunitat ha estat Thompson qui ha fet la falta personal. Sort que li ha caigut amb ell, en aquest cas per la penya, en l'ajuda que li feia Juana Morales, perquè si arriba a ser de Morales hagués estat el primer jugador eliminat del partit, donat que ha arribat ja a les 4 faltes personals. Ha fet passes i ho ha assenyalat molt gràficament Neiro, i la jugada ha estat lògicament invalidada. Juga Rafael Jofresa per la penya, davant d'ell Joaquim Costa, la passada per Jordi Villacampa. Intensitat absoluta en tots dos equips en aquests instants del partit, la qual cosa provocarà, sens dubte, un seguit de faltes personals com aquesta que ara mateix li assenyala Francisco Monjas, el dorsal número 15 del Balbi. Juan Rosa és la segona d'aquest jugador del Balbi. Torna a buscar la jugada d'atac estàtic l'equip de Badalona. Jofresa cap a Presley, trepitjant la línia de 6-25, ha entrat dintre i ha aconseguit un bàsquet clar. No s'ha volgut complicar la vida ara. Harold ha preferit assegurar el llançament. Aquesta és segurament la consigna que tenen des de la banqueta: assegurar els llançaments i fugir de qualsevol frivolitat, perquè psicològicament ens trobem en la fase determinant del partit. 14-40 per l'acabament del maig. La penya s'ha acostat fins als 3 punts, 44-47. Guanya el Balbi, el triple de Costa, oportuníssim. Ho havia intentat ja en una altra oportunitat, no ho havia aconseguit, però ara sí, Joaquim Costa, oportuníssim, des de més enllà de 6-25, ha aconseguit el primer triple del seu compte particular, el segon del Balbi. Van ser i havien cistellat des d'aquesta distància el seu company Juan Rosa. Ara la persona de l'estat de Matt White és la tercera del pivot gironí. 44-50, guanya de 6 al Balbi. Dos llançaments lliures per Thompson, el quart punt que aconsegueix d'aquesta forma Courtney Thompson, i encara una opció més pel jugador nord-americà del Joventut. Ha transformat també 46-50, 14-20 per l'acabament del maig.
i els minuts que van passant resten aquests minuts que en deia el Pere Ferreres, i que el conjunt del Balbi continua per davant. Un espectacular llançament de Pitlecon, que aixeca el braç cada cop que existeix, ja porta 20 punts, primer jugador que arriba amb 20 punts, i el seu percentatge excepcional, 8 bàsquets de 11 intents. Està agafant la iniciativa en aquests instants del partit Harold Presley per l'equip de Badalona. És el màxim anotador de la penya amb 16 punts. El segueix de ben a prop Jordi Villacampa amb 15. Però és ara Harold Presley qui ha pres la iniciativa per l'equip de Badalona. Dificultats ara per Joaquim Costa per superar la defensa de Rafa Jofré. La passada per Dusko Ivanović. 10 segons de possessió de pilota per l'equip del Balbi. Encara amb la pilota Ivanović ha d'obrir cap a Joaquim Costa. Li fan instruccions des de la banqueta del temps que manca. De passada enrere ha pogut recuperar la Rosa, però ha pogut cap enrere. I el control de l'esfèrica es traspassa a la possessió del Joventut. Ha estat un cert, un xic frívol ara Joaquim Costa en aquesta passada enrere, que ha acabat a les mans de Rosa, però el cap enrere ha facilitat aquest canvi de possessió de pilota. Una substitució que prepara Jul de l'equip del Balbi. El llançament de Presley, la pilota al cèrcol. El cop de canell de Thompson, el bàsquet de la penya, marcador 50-52. Dos punts únicament separen aquests dos equips en aquest partit de quarts de final de la Copa del Rei. I el Fred Julga, que si no mou molt la banqueta, perquè potser no té grans efectius que donar relleu als homes que hi ha a pista, sí, però que mou molt pel que respecta a la seva defensa. En uns instants, la defensa és individual del conjunt del Balbi, com és el cas ara, i de seguida la defensa passa a ser zonal, alternant un atac sí, un atac no. No sé ben bé si el que buscava Millet era la cinquena de Morales, que caigués en el parany, perquè si no, la veritat és que sembla bastant ingenu aquesta tercera falta personal que li han assenyalat a Middleton. Segurament buscava que s'enfadés Morales i per un instant ha estat a punt de perdre el control, però a la següent acció, el cop a la mà, el cop de mà a la cara de Morales, ha fet la personal de Middleton, que és la tercera. Recordem que Morales continua en pista, però es troba amb quatre faltes personals. No pot utilitzar pel que sembla l'Onsainz Ferran Martínez, i això explica que Morales continuï en pista amb quatre faltes personals. I perquè Carles Ruf també, tot i que ha jugat uns instants a la primera meitat, en concret ha jugat 5 minuts, tampoc no és el 100% d'efectius, i prefereix l'Olo Sainz cremar les naus, que aguanti Morales fins on pugui, i a partir d'aquí ja buscaran solucions si fer entrar en Carles Ruf o fer debutar després de 8 mesos d'absència a Ferran Martínez. De 6 guanya el Balbi després d'aquest bàsquet d'Ivanović. Dificultats per Villacampa, que ha d'obrir fora cap a Thompson, que deixa per Jofresa. Crida el Fred Julio des de la banqueta als seus jugadors. Presley obre cap a Jofresa, se la juga de 3, el triple de Rafael Jofresa. El segon triple de Rafael Jofresa. Els 6 punts que ha aconseguit avui Rafa Jofresa. Porta 2 de 5. El conjunt del Balbi, 3 de 8 el conjunt de la penya, i Middleton, que amb 24 punts ha obert ja un forat respecte al segon màxim encestador del partit, porta ja 24 punts amb una sèrie sensacional de 10 de 13, és a dir, un tant per cent elevadíssim, i està aportant moltíssim joc a la victòria parcial que de moment està tenint el conjunt del Balbi, que està sent de moment la gran sorpresa d'aquesta competició. 11 minuts perquè s'acabi el partit, 53-58, que venç el Balbi de Girona aquí a Granada davant del conjunt de Badalona. Avui farà el partit de la seva vida Darrell Middleton. També, però, s'ha de destacar el treball de Joaquim Costa i l'encert d'Ivanović, que ara no ha pogut, però, aconseguir el bàsquet. Ha anat ingenuament a forçar una falta personal Matt White. El que ha aconseguit és que li assenyalessin amb ell. Busquen l'eliminació de Morales, però, de moment, no ho aconsegueixen. Ara la quarta és de Matt White. I, per tant, doncs, hi ha dos homes al partit amb quatre personals, els dos dorsals 12, Morales i White. Però els dos continuen a pista perquè els efectius que tenen amb dos entrenadors per substituir-los no són del seu grat, o no estaran preparats per jugar un partit tan intens com és el que estem presenciant aquí en aquesta competició de la Copa del Rei. 55-58, encara vens el Balbi de 3 punts. 17 punts Jordi Villacampa, màxim anotador de la penya, superant ara Presley d'un punt. Juga Ivanović pel conjunt de Girona, davant d'ell Jordi Villacampa. I
Ivanovic fa la passada cap al fons, Ribas a punt de perdre la pilota, magnífica però la passada cap a Ivanovic. I la falta personal ha estat clara, no hi ha res a discutir, l'acció la veurem repetida. Ha estat la tercera falta personal d'aquest home, d'aquest excepcional professional, Courtney Thompson, el pivot de 32 anys, 2 metres 2 centímetres d'alçada. Hi haurà llançaments lliures, 2, per aquest home, dorsal número 14 del Balbi, Dusko Ivanovic, l'excampió d'Europa de bàsquet, que busca amb el seu actual equip, el conjunt català del Balbi, poder jugar la pròxima temporada a Europa, si més no la Copa Korać. La pilota no entrant al segon llançament, però el mateix Ivanovic, el jugador montenegrí del conjunt del Balbi, que aquesta temporada acaba contracte, ha recuperat i encara, doncs, tindrà una oportunitat d'aconseguir 2 punts més al conjunt de Girona, que encara ven de 4 punts. Déu-n'hi-do, també, el percentatge que té Ivanovic. Atenció, perquè acaba de caure el primer jugador eliminat del partit. La lluita entre els dos dorsals 12, entre Mac White i Juana Morales. Desplaça Morales amb el braç de White, que estava en moviment, però, i Juana Morales a la banqueta, eliminat per personal. Per tant, doncs, els primers problemes pel conjunt de Badalona. El primer problema són els resultats, que va perdent, i ara el segon problema, que és substituir a Juana Morales. Optarà per una fórmula híbrida, Lolo Saez surt de pista a Pardo, i per tant, doncs, Harold Presley haurà de desplaçar la seva posició a jugar per dins, ara a jugar de 4. Per tant, doncs, els contratemps que se li van acumulant al conjunt badaloní. Jugarà amb 4 baixos ara la penya, després del relleu de Morales, que ha estat Jordi Pardo, mentre ha hagut una substitució també al Balbi. Middleton, que no ha pogut aconseguir el bàsquet, encara un segon esforç, que ha acabat amb la falta personal d'atac del jugador nord-americà del Balbi. Aquesta sí que és una dada que preocuparà molt i molt ara Alfred Julve i el seu ajudant Trifonpo. Dèiem que havia aconseguit un descans Julve a Dusko Ivanovic. Ha entrat en el seu lloc Jordi Puig, un altre cop al Balbi jugant amb 2 passes. 55-59 és el resultat. La personal de Middleton assenyalada en atac propiciarà una jugada només per Courtney Thompson per l'equip de Badalona. Els problemes són evidents ara al conjunt del Balbi. La personal de Middleton és la quarta, també un 4 es troba, com deia Ernest Rivera, Scott White. I qui substituirà ara algun d'aquests dos jugadors és el dorsal número 8 del Balbi, inèdit fins al moment. Claudi Martínez, un altre dels jugadors formats a la plantilla del Futbol Club Barcelona. Ha reduït diferències Thompson. El marcador 57-59 favorable al Balbi, més emoció impossible al pavelló municipal d'Esports de Granada. Encara 9 minuts i mig per l'acabament del partit. Juga Joaquim Costa, davant d'ell Jordi Pardo. Ara el marcatge de Thompson buscant la cinquena de Middleton és espectacular. De moment, qui ha caigut en el parany? El Jordi Pardo, que ha estat qui ha comès aquesta darrera falta personal. McQuay rep un merescut descans, sent substituït per Claudi Martínez. Rep les felicitacions d'Alfred Julve a la banqueta del Balbi. McQuay, que ha fet un partit extraordinari, un partit com no havíem vist fins ara aquesta temporada. El jugador del Balbi, dificultats per Middleton. Protesta que no li hagi d'assenyalar personal al seu defensor, el contracop de la penya. El bàsquet que aconsegueix Presley, que acaba per terra, un bàsquet espectacular de Presley. La patada de Middleton a una de les tantes publicitàries. L'amenaça Neido, que li assenyalarà una tècnica. Demana temps mort Alfred Julve a la taula. Moment important del partit. Middleton ha perdut el control. Continua increpant Neido. I no hem de recordar el currículum vitae del senyor Juan José Neido, aquell àrbitre que va actuar en aquell famós partit del Palau Blaugrana. No cal recordar el currículum del senyor Neido. Haurà de callar la Riu Middleton si vol continuar jugant alguns minuts d'aquest partit. Es troba amb 4 faltes personals. I ha estat molt encertat aquest temps mort, que rapidíssimament ha ordenat Alfred Julve. Ha de buscar la sanitat al Balbi, perquè està fent les coses fins ara molt i molt bé. No pot perdre el control ni els papers. Estem en un dels moments claus del partit, 9-12 perquè s'acabi. És el moment que la penya ha aconseguit empatar, tindrà oportunitat de llançament addicional, amb la qual cosa, després de molts minuts, tindrà l'oportunitat de posar-se per davant el marcador. I a més,
També és un moment delicat perquè dos dels homes importants, sobretot un, el conjunt del, de Girona, el conjunt del Balbi, Middleton, és amb quatre personals i a més està una miqueta exaltat, amb la qual cosa si carreguen el joc per l'home que defensa Middleton, el conjunt de Girona, si perd aquest jugador, haurà dit adéu a bona part de les seves aspiracions de vèncer aquest partit. Un partit que a priori ningú li donava com a guanyador, però que l'està jugant a fons, està jugant les seves cartes, i aquí el teniu, només un punt per sota del marcador quan la penya, després de molts minuts, per primer cop en aquesta segona meitat, es posa per davant en el marcador. 60-59, guanya d'un punt la penya, juga Jordi Puig. La seva passada ha estat interceptada pel defensor verd i negre. La pilota ha sortit fora per línia de banda. És favorable a l'Embalbi. Ara efectiu el llançament davant de Claudi Martínez, que entrat fa uns instants al parquet. Aquest atlè de 1,98 centímetres d'alçada, de 21 anys. S'ha dit pel Futbol Club Barcelona. Hi ha nervis lògics ara a l'equip de Girona. Es nota potser en falta més que mai la presència, l'absència de Quimet Costa, que es troba a la banqueta. Un descans que li ha atorgat el seu entrenador, Alfred Julve. La pilota al cercle del llançament del Montigalà, encara la possibilitat de Balbi de no marxar del partit. La passada perfecta d'Ivanovic cap a Claudi. La lluita amb els nord-americans del Joventut, Harold Presley i Courtney Thompson. Hi ha hagut falta personal, això és el que ha assenyalat l'auxiliar Francisco Monjas. La segona de Harold Presley, la Leverti Negra. Dos llançaments per Claudi Martínez, que té d'aquesta forma l'oportunitat d'estrenar-se en el partit d'avui. La jugada, però, ha nascut d'una acció d'Ivanovic, que ha agafat el rebot, ha oblidat qualsevol mena de fonament del bàsquet, no li ha donat la pilota al seu base, ell mateix ha anat cap endavant per decidir. Quan ha arribat a la línia, 25 s'ha aixecat i ha donat, per sort, ha trobat desmarcat a Claudi Martínez, aquest jugador cedit del Futbol Club Barcelona, segona temporada al Balbi, de 21 anys, que no ha pogut convertir el seu llançament addicional. 60-59, no ha pogut convertir cap dels dos llançaments. Continua vencent de només un punt el conjunt verd i negre de Badalona. Tornarà Rosa al parquet d'aquí uns instants. Juga la penya. Pardo cap a Jofresa, circulació ràpida de la pilota. L'esfèrica que arriba a Villacampa, que ha trobat posició, que ha pogut llançar. Un rebot oportuníssim per Alfons Ribas. No ha pogut encistellar en aquesta oportunitat Villacampa. El contracop del Balbi atura la jugada Jordi Puig. Davant d'ell agafa Jofresa. La passada cap a Dusko Ivanovic. El bloc de Middleton, el llançament curt d'Ivanovic i el rebot per Presley, que juga amb Jofresa. La passada cap a Pardo, el joc ràpid de la penya, Pardo cap a Villacampa, la penetració de Jordi Villacampa contra Taulero, ha pogut encistellar, si com ha pogut ser venint des del darrere Presley. La penya que se'n va de 3, la penya que se'n va de 3, Rosa i Quimet Costa, que tornaran al parquet d'aquí uns instants. Juga Jordi Puig en la direcció de l'equip del Balbi. Alfons Ribas cap a Claudi Martínez. Un altre cop la pilota cap a Jordi Puig. Els relleus del Balbi no ofereixen la garantia, lògicament, que el cinc titular que havia ordenat Alfred Julep al partit d'avui. Encara Middleton ha pogut buscar una mitja volta i un llançament que no ha pogut transformar. El contracop de la penya, la personal és d'Alfons Ribas. I venia per darrere Middleton, que ho ha sentit cué, havia despegat a terra per posar-li un barret. A Villacampa, aquí el veureu, com venia despegat en aquest moment, i la personal, però, ha caigut al fons Riba, aquest home que surt a defensar de Villacampa, i la penya que l'ha pogut donar la volta en aquesta segona part a un partit, tot i que de moment només vens a 3, a un partit que se li havia posat molt difícil i que havia arribat a perdre de 7 punts, en uns moments en què el Balbi estava jugant molt bé. Ara tornant a pista, Quim Costa, els moments de descans necessaris per un home ja que té 34 anys, que ho ha estat tot en el món del bàsquet de l'ACB, i potser aquests moments de descans que ha hagut de donar Alfred Julve de manera indiscutible al seu base titular han servit perquè el conjunt de Badalona li pogués donar almenys una miqueta a la volta a aquest partit que se li havia posat tan complicat. De 4 guanya el Joventut. Tornarà també Matt White d'aquí uns instants. A punt de perdre l'esfèrica Ivanovic. Encara ha estat afortunat, perquè la posició de pilota correspon encara al conjunt del Balbi. Claudi Martínez, que és substituït per Matt White. Una aportació bastant minsa la de Claudi Martínez en el partit d'avui. I a 6:47, a 6:45 pel final del partit,
el Fred Zulbe, que s'ho juga ja el tot per tot, el 5 inicial que ha començat aquest partit a pista, amb dos homes entre ells que tenen 4 faltes personals. Però si a partir d'ara l'equip no comença a funcionar, no servirà de res resguardar els seus homes importants de faltes, perquè ara és un moment important en el qual el Balbi no ha de perdre l'estela en el marcador que té el conjunt de Badalona, que encara 2 punts a dalt. 63-61, 6-15 per l'acabament del maig. Rafa Jofresa, 12 segons de possessió de pilota per la penya, encara una mínima tranquil·litat per la circulació de pilota. El llançament exterior de Villacampa, dintre, ha estat un llançament triple, el 29 punt de Jordi Villacampa. L'acció que veieu repetida des de més enllà de 6-25. S'ha enlairat i ha efectuat aquest llançament triple que ha transformat Villacampa. La rèplica de Mitchelson, el bàsquet de 2 del jugador nord-americà del Balbi, màxim anotador del partit. 24 punts, 28 punts per Darryl Mitchelson, el màxim anotador del maig. Una sèrie espectacular del jugador nord-americà del Balbi. Encara 3 punts d'avantatge per la penya. Juga Jofresa cap a Villacampa, torna a buscar el triple Villacampa, no ha aconseguit ara per al seu objectiu, i el rebot és per Juan Rosa. La jugada ràpida costa per Ivanovic, ha hagut d'aturar el joc el jugador del Balbi per esperar que pugessin els seus companys. No ha pogut buscar el llançament ràpid ara. El Balbi ha preferit fer una bona selecció de llançament, i la jugada ha continuat perquè Costa pugui ara buscar la posició de Mitchelson amb dificultat. El que acaba assenyalant l'àrbitre és la personal de Villacampa, amb dificultat s'esfeia amb el control de l'esfèrica d'Arrel Mitchelson, però la personal havia estat assenyalada anteriorment a Jordi Villacampa, la segona del capità de la penya. Encara la possessió de pilota per Balbi. Quin partit més complet que s'ha realitzat en el conjunt del Balbi, quin partit tan complet de Darryl Mitchelson i també de Brusco Ivanovic, que acaba de convertir el seu 21è punt, el segon jugador de l'equip del Balbi, que travessa la barrera dels 20 punts i que porta una sèrie de 10 de 14, una molt bona sèrie, tot i que en alguns llançaments se li ha vist que no tenia massa clara la posició, però com és l'home del llançament i passa blanc, doncs ha pogut convertir bona part dels seus 21 punts. El conjunt del Balbi Girona, que continua alternant els seus marcatges, tant en defensa l'home com defensa zonal, amb en Quim Costa al capdamunt d'aquesta zona, i el conjunt de Badalona, que ara ja només ven d'un punt. Juga Rafa Jofresa, que s'espera l'Olofeix a la banqueta de la penya, el llançament infructuós de Jofresa, oportuníssim. Harold Presley ha pogut rectificar el llançament del seu company, acció que veurem repetida, i aconseguir 2 punts més pel joventut. Jofresa obstaculitzant el joc d'atac de Joaquim Costa, el director del joc del Balbi, encara amb la pilota Costa la passada cap a Joan Rosa, qui el vigila. Jordi Pardo, el jugador de Santa Coloma, format a l'equip del joventut, però que fa 2 temporades va militar, recordem-ho, en aquest equip del Balbi. Va tornar l'any passat a Badalona, va guanyar la lliga amb el joventut i continua jugant a la penya. El bàsquet de Macquay retorna la confiança als jugadors del Balbi. Julio, que demana intensitat defensiva als seus homes. 4 minuts per l'acabament del maig. Pardo cap a Villacampa, marcador 68-67. Pardo buscant la passada cap a Jofresa. De 3 a la juga, Pardo! La pilota al cèrcol, el rebot per Thompson. Oportuníssim aquest rebot llarg que ha capturat Thompson. Després el llançament de 6-25 de Pardo. La pilota un altre cop per Thompson. Jofresa per Villacampa, no ha llançat de 3. No ha pogut llançar de 2 perquè ho ha obstaculitzat Matt White. És la cinquena personal de Matt White, el primer jugador eliminat del Balbi. Ha circulat molt bé la penya aquesta pilota, la defensa zonal, que utilitza el Fred Zulba, estava comprometent aquest atac, estava esgotant els segons, però ha pogut molt bé el conjunt de Badalona, la pilota finalment Jordi Villacampa, ha tret una personal de guany, la cinquena que se'n va a la banqueta, 8 punts aconseguits, amb una tasca molt bona en defensa. Això és una cosa que no mesura les estadístiques, però White ha fet un gran partit i ha rebut l'ovació d'un públic que no ha passat, havia estat el seu públic quan ell jugava al Voler Bancà. Villacampa, que ha transformat el primer llançament lliure després de la cinquena de White.
No ha pogut fer el mateix amb el segon. El rebot va anar finalment a les mans de Joaquim Costa. Guanya de dos la penya, però encara queda molt i molt de partit. 3 minuts i mig per l'acabament del maig. La penetració de Costa, que ha acabat amb la falta personal que assenyala Monjas, el jugador del Joventut. Hi ha molt partit encara, realment aquesta Copa del Rei està sent molt pròdiga, amb partits emocionants. Ahir Estudiantes va vèncer en l'última cistella al Real Madrid, el Barça va haver de controlar molt bé el partit i només va poder guanyar la 5 a l'Ossua. I aquest partit, quan resten 3:23 per finalitzar el partit, que té opció Quim Costa d'empatar-lo, 69-68, només perd un al conjunt del Balmi Girona, i si en cistella Quim Costa tornarà a empatar el partit, torna a rellençar el joc. El partit empatat, les espades encara són en alt. El pressing que ha ordenat Alfred Julve. La dificultat pel Joventut per circular l'esfèrica. Villacampa pren la responsabilitat. Ha llançat Villacampa, no ha pogut aconseguir parar el bàsquet. Mitja tona que aplota la rebota, ha deixat la pilota per Costa. Demana intensitat i velocitat al seu jugador Alfred Julve. Assenyala amb el puny esquerre, jugada número 4 del Balbi, davant de Costa Jofresa. El públic disfrutant d'allò més. El partit de l'avorriment que havien dit els profetes pot ser el partit estel·lar de la Copa. Ivanovic que s'aixeca, el llançament al cèrcol, el rebot ha lluitat Xavi Ruiz, també Jordi Thompson. El jugador gironí ha estat qui ha tocat finalment l'esfèrica, que ha sortit per allà de fons. El control de la pilota el recupera el Joventut. No ha seleccionat ara massa bé Ivanovic. 10 de 15 el seu percentatge, i la penya que intenta atacar de nou aquesta defensa de Tonal, que planteja el conjunt gironí. Fins ara ha tingut alguns problemes per anar-se, però ara Harold Presley, amb aquesta penetració, ha aconseguit trencar la defensa zonal del conjunt del Balbi, que ara ha perdut una pilota i torna a marxar de dos punts al marcador i amb oportunitat d'atac al conjunt de Badalona. I partit més emocionant. Juga Jofresa cap a Villacampa. La pilota per Thompson, li demana la pilota Morales. La passada és per Jofresa, ara sí que la rep Jordi Pardo de Thompson. Ha perdut Pardo davant la pressió de Costa. Quin partit està fent Joaquim Costa. Sensacional, sensacional el partit del dorsal número 5 del Balbi. Quimet Costa està fent un partit sensacional, un partit inoblidable. El llançament de 3 de Joan Rosa, la pilota al cèrcol i el rebot per Jofresa. La penya continua guanyant de 2, busca la revenja Pardo, ha buscat una jugada personal que ha acabat amb la falta personal de Rosa. Ha hagut penetració de Pardo, la personal ha estat de Costa, que ha sortit al seu pas, però tot just la segona falta personal de Quimet Costa. El llançament lliure, jugada només 1 per Jordi Pardo. La veritat és que defensa molt bé amb Quimet Costa i a més té unes mans tan ràpides que això fa que després de molts minuts de partit només porti... dos personals. El llançament és per Pardo i el marcador 72-69, favorable al conjunt de Badalona després que l'anterior jugada del conjunt d'atac al Balbi, Juan Rosa jugués un triple en un moment en què potser no ha seleccionat massa bé quina havia de ser l'estratègia seguida en l'atac i mai podia haver estat, en aquest cas, llançant-se un triple tan ràpidament. Middleton intenta en aquest 1 contra 1 superar Presley, no ha aconseguit el bàsquet, de 4 punts guanya la penya, s'ha fet mal a la cara Xavi Ruiz i una nova falta personal portarà la banqueta el jugador nord-americà del Balbi. Sembla que Xavi Ruiz ha pogut fer mal, surt el preparador físic del Balbi, Julio Salamanca, per comprovar què és el que li ha passat al jugador del Balbi en aquesta topada. Els aplaudiments per Mime com dorsal número 9 del Balbi, el segon jugador eliminat del Balbi, tercer jugador eliminat del partit. Continua Estefa Terra. Xavi Ruiz, el jugador cedit pel Barça, que continua sent atès pel preparador físic del Balbi, Julio Salamanca. Ha fet un bon cop a la cara aquest jugador i en l'acció posterior, quan intentava robar la pilota a Middleton, aquí es veurà la repetició, la lluita entre Thompson i Xavi Ruiz, el cop accidental a la cara del jugador del Balbi Girona. Posteriorment, quan intenta robar aquesta pilota,
Middleton, que desplaça el Jofresa i per tant el segon jugador eliminat en el conjunt del Barbi Girona, un dels jugadors més importants d'aquest equip. Per tant, doncs, a sortir de pista Joan Colomer amb el número 11, debutant en el partit, i encara que el Barbi només perda 5 punts, però ara ja només resta un 16 per finalitzar el partit. Realment ha perdut part de les seves aspiracions, perdent a Middleton de pista, i tot i que encara queda 1 minut 16, 6 punts ara pel conjunt del Joventut, sembla que han començat ja a encarrilar el partit. Recordem que el guanyador d'aquesta eliminatòria de quarts de final s'haurà d'enfrontar demà dissabte a l'Estudiantes, que va superar ahir magníficament el conjunt del Real Madrid. El bàsquet del Balbi, que redueix les diferències fins als 4 punts. Hem entrat a l'últim minut del partit. Continua la lluita ferrissada entre Joaquim Costa i Rafael Jofresa. Molt esportivament, Costa reconeix que ha comès una falta personal clara i evident, la que ha assenyalat l'àrbitre auxiliar del partit, Francisco Monjas. Aquesta acció que veiem repetida, la segona falta personal de Quilet Costa, marcador 75-71. Llançaments lliures per Rafa Jofresa. El primer que transforma, una opció més encara per Jofresa. Estava bé cometre falta ràpidament, però, clar, si la falta es comença sobre un home tan serè com és el cas de Jofresa, que porta 4 de 4 llançaments lliures, doncs és com regalar els dos punts a l'equip rival. 77-71, 54 segons per acabar el partit. Buscarà un llançament ràpid, probablement el Balbi. Joan Rosa davant d'ell, Thompson. Encara amb la pilota, Rosa. Costa es trobava més enllà de 6-25, però ha sortit ràpidament el seu en contra. Pardo no ha pogut llançar de 3. Ha buscat la penetració Joan Colomer, que ha entrat fa uns instants substituint Xavi Ruiz. I encara una nova falta personal, la que assenyala dels àrbitres. Aquesta acció que veiem repetida és la tercera falta personal del capità de la penya, dorsal número 8 del Joventut, Jordi Villacampa. Llançament d'un per Joan Colomer, tota la responsabilitat per un jugador jove. Inèdit pràcticament en el partit d'avui, fa uns instants que ha sortit a jugar aquest partit. Els nervis han pogut més que la qualitat personal del jugador del Balbi, que no ha pogut transformar aquesta jugada d'un mes. Evitant les faltes als jugadors de la penya sobre Villacampa, qui acaba de cometre la falta personal ara al jugador del Balbi, el que deia Ernest Rivera, difícilment podran evitar la desfeta si les faltes personals es cometen sobre jugadors com Rafa Jofresa o com Jordi Villacampa. Sí, perquè Jofresa portava 4 de 4 o 2 de 2 en aquell moment, ja ha transformat els dos llançaments, i Villacampa porta 9 de 13, és a dir, que és un percentatge molt alt. Per tant, doncs, fer la personal sobre aquests homes és pràcticament assegurar el que aquests puguin anotar tranquil·lament des de la línia de tirs lliures. Aquesta és l'estadística d'anotació del conjunt del Montigalà. Màxim anotador de la penya era Harold Presley, 25 punts, amb 22 de Villacampa, i ja darrere seu, molt lluny, Rafael Jofresa, amb 10 punts. Pel que fa al Balbi, dels 71 punts, 28 de Middleton és a la banqueta, 23 d'Ivanovic, encara continua a pista, i darrere seu també molt lluny Matt White, un home també eliminat, que tenia 8 punts. Pel que fa a la faceta dels rebots, Thompson el més encertat amb 14, i Middleton també ho ha fet força bé agafant 10. Però en aquest instant resten 27 segons, té opció de 1 més 1. Jordi Villacampa venç la penya de 6 punts i ho té molt coll avall per vèncer en aquest partit, tot i que ha errat el llançament Jordi Villacampa. 25 segons per l'acabament. Joaquim Costa, la penetració personal, ha obert cap a Rosa, que té un bon llançament de 3. La pilota s'ha quedat curta. El rebot per Claudi, prova de 3, Claudi. Encara un rebot per Rosa, la pilota que acaba a les mans de Pardo. Busquen una personal ràpida els jugadors del Balbi. La jugada continua. Thompson aconsegueix finalment llançar. No ha aconseguit, però, el bàsquet. Però li han fet a més una nova falta personal als jugadors del Balbi. Encara una oportunitat més per la penya d'incrementar l'avantatge. Ara hi haurà dos llançaments per Thompson, després a la segona de Claudi Martínez. El Balbi ho ha intentat, ha donat la mira de les seves possibilitats, ha demostrat que està sortint del forat de joc que ha tingut en els últims temps, després d'un començament molt prometedor, i tot i que perdrà i haurà de tornar a casa, ha demostrat que és un gran equip de bàsquet. La victòria final serà pel conjunt de Badalona, tot i que ha errat els dos llançaments. Courtney Thompson, s'acaba el partit, 4 segons. A més, talla la pilota Jordi Pardo. Per tant, doncs, el conjunt de Badalona semifinalista jugarà la semifinal demà a les 6 de la tarda davant d'Estudiantes, i el conjunt del Balbi, que haurà quedat eliminat després per òpera, de demostrar que té un gran nivell de joc i de fer
de permetre'ns presenciar una de les, un dels partits més emocionants d'aquesta competició de la Copa del Rei. Ha trencat el pronòstic de tots els analistes, el bàsquet espanyol al Balbi, ha plantat cara en tot moment al Joventut, molt esportivament de los anys, felicita el Fred Jou de l'entrenador al Balbi, Joaquim Costa fent malabarismes amb la pilota, els aplaudiments del públic per tots els equips, d'espectacle ha estat excepcional, un espectacle excepcional, tant el que es va presenciar ahir aquí a Granada com aquest que hem presenciat avui en aquest partit entre el Montigalà i el Balbi. Recordem el resultat final, 77-71 per la penya, una penya que haurà d'enfrontar-se demà ja a semifinal a l'Estudiantes, el guanyador del Real Madrid. Ha guanyat de 6 l'equip de Badalona. Això és tot des de Granada.